Hòstia, mancava el viaducte, a veure si cau al local i pega el foc, tu. No, totes les vespres que les tenia. I no ningú. A mi n'hi ha una que li hagueren pegat foc i la tenia. Una o dos. La del pescater i la meua. La meua li haguera pegat foc, la tenia. Això està fallat. Això era per despistar. Ja està. ¡Ah, qué buena flecha! Esa estaba. La torre. Raro és que no les hagin soltat el cable de la llum. Siguen el tècnic de la llum de la llum cable. D'esquenes als quals... Palme que no s'acaba. Un palme que no s'acaba. Jo ja he fet prou en el collau. I saps, no s'ho creia. Allà. La tònica habitual.